persones que tant han donat a la ciutat, que han tingut una contribució cívica que és innegable, també és de ser agraïts que tornem tot el que han donat a la ciutat en forma de reconeixement públic, ja dic, a l'alçada d'un fill predilecte, però també d'una de les figures més importants, si no la més important, viva de les lletres en la nostra llengua, de les lletres valencianes, en forma de reconeixement públic i d'homenatge, que és el que avui estan fent els ciutadans, i a més estan fent-ho en una participació molt considerable, prou multitudinària, i crec que això és un bon exemple del testimoniatge que les figures que han tingut una contribució decisiva per a la cultura, per a les lletres, per a les bones causes cíviques d'una ciutat que reconeix a les seves persones més il·lustres. El Ministeri de Cultura ha volgut estar ací a Gandia avui per a acompanyar a l'Ajuntament i a la ciutadania en este públic homenatge a una figura de la literatura i de la poesia en majúscules com ha sigut Josep Piera. Crec que ha dignificat i ha enlluernat la nostra llengua i les nostres lletres. En el cas de Josep Piera va ser una petjada, estic convençut, absolutament inesborrable, perquè serà inolvidable. A ma casa, amb els meus, a la vall de la droga on visc, aquesta bella vall que bull per sempre verda. Perquè no és que jo siga mediterrani, és que me'n sent ser de cor, de cap, de vida, de paraula i de veu.